en la festa del Dia del Partit que Convergència Democràtica ha fet a Vic. Hi han assistit 10.000 persones responent a la crida preelectoral de Convergència, pensant no només en les eleccions europees del juny, sinó també en les catalanes l'any que ve. Pujol aquesta vegada no ha assumit un paper d'espectador, sinó que ha fet un discurs de mercat top polític, molt crític amb el govern de Zapatero i amb la intenció del ministre de Foment, José Blanco, de venir a Catalunya el dia de Sant Jordi. Convergència Democràtica, sense que hi hagi unes eleccions d'aquí 15... Ara venen i diuen, escolteu, us donarem coses, us donarem quatre veces, com els coloms. I la primera resposta és no acceptar les veces. Jo no sóc ningú per donar consells, eh? Però jo crec que li hauria de dir al president de la Generalitat, senyor Blanco, si vostè s'entesta avui el dia de Sant Jordi, jo no puc evitar-ho. Però jo el dia de Sant Jordi, president de Catalunya, tinc molta feina. Altra feina el rebrà el meu secretari.